És curiós, però jo vaig aprendre valencià llegint llibres en valencià. Per això jo crec que la literatura i la lectura en si sempre m'ha agradat. Jo vaig vindre així amb 8 anys, a la Llosa de Raners, dels campaments de refugiats del Sàhara, i vaig a una família d'acollida del programa de Vacances en Pau, dels saharauis que venen 2 mesos a l'estiu, no sé si el coneixeu. I vaig vindre i, clar, jo parlava un poquet de castellà, però molt poquet. I, clar, a la costera o parles valencià o aprens valencià. Aleshores, jo diria que vaig aprendre primer valencià i el castellà al final, per inèrcia, el vas aprenent. I tot va ser mitjançant la literatura, perquè posada a aprendre a parlar el que volia era en els companys de classe, les meves companyes, que per cert em van ajudar moltíssim també, volia comunicar-me. El que vaig fer? Vaig començar a llegir, perquè també vaig sentir que en els llibres trobava com altres mons, altres coses. Clar, tu pensa que jo vaig vindre així i per a mi era tot un descobriment, perquè ja t'he dit que en els campaments de refugiats del Sàhara no n'hi ha ni la meitat de coses, bueno, res de lo que hi ha sí. Aleshores va ser com continuar descobrint mons, però en valencià, i a poc em vaig soltar i vaig començar a parlar.